Hem de descobrir què fan. Què són què? Una aspiradora. Què ha passat? Va, digue-li que es mogui. Quin és el que s'està quiet? Enric, el teu està quiet, corre. Digue-li que es mogui, Enric. Marc, vigila. On és el teu Nil? Nil, no el veig. Robert, seu. Seu, Robert, que ve el del Nil. Robert! Robert! Ara, gràcies, Climent. No, amb les mans no. S'han de moure sols. Corre, que no es mouen. Enric, que no es mou el teu. Va, Nil, que es mou el teu. I aquest d'aquí que va sol, de qui és aquest? De qui és el que va sol? Ai, que no puc ara jo. Robert, és teu. Corre, Robert, que marxi. Nil, que no puc. No, Climent, amb les mans no. Digue-ho, Martí. Va, Martí. Martí, t'has d'apartar, si no el deixes passar.